La consulta sobiranista del 9 de novembre ha estat el principal tema de debat al ple municipal d'aquest mes de setembre. Els vots en contra de PSC, PP i Plataforma per Catalunya han tombat la moció presentada per Ciu, iniciativa vers Esquerra Unida amb la secció local d'Esquerra Republicana per donar suport a la consulta i facilitar els recursos i les eines per fer-la possible. En canvi, sí ha prosperat la moció socialista que dona suport a la llei de consultes, però no per fer la pregunta plantejada. El plenari també ha aprovat una moció en contra de l'elecció directa dels alcaldes plantejada pel PP per considerar-la poc proporcional. La proposta popular consisteix en donar la majoria absoluta a la llista més votada als ajuntaments, sense que calgui obtenir més del 50% dels vots. Els partits que suposen aquesta mesura consideren que només beneficiaria el PP davant del vot d'esquerres molt fraccionat que es preveu a les properes municipals. S'han aprovat per unanimitat quatre mocions. En primer lloc, la petició que s'aturin a Viladecans tots els trens de rodalies que passen per la ciutat. També s'ha demanat a la Generalitat que construeixi llars residencials per a persones discapacitades als municipis de Viladecans, Gavà, Castelldefels, Vegas i Sant Climent. A més, s'ha aprovat la declaració institucional de les ciutats constructores de pau i l'adhesió de l'Ajuntament a l'Associació de Ciutats de la Ciència i la Innovació.